Fem un nou tema, tema 6, funcions de primer grau, i ho fem amb aquesta bonica representació gràfica en uns eixos de coordenades d'una funció de primer grau representada en els braços del nostre company. I després d'aquesta fotografia tan maca anem a iniciar el tema al punt 2, concepte de funció, i plantegem una situació inicial. Diu, vaig sol al cinema i em diuen que el preu de l'entrada són 7 euros. De sobte rebo un WhatsApp, s'apunta la meva xicota i li demano dues entrades. La taquillera molt amable em diu que són 14 euros. Ara rebo un missatge d'un col·lega i li demano 3 entrades i em diu que són 21 euros. Però la xicota del meu amic també s'apunta i per tant demano 4 entrades. La taquillera una mica mosca em diu que són 28 euros. Pago i espero que vinguin tots per entrar al cinema. Anem a recollir tota aquesta informació que tenim en una taula. D'acord? Aquí tenim la situació, tenim les entrades de cinema, que li assignaré una lletra, per exemple la X, i el preu que costen aquestes entrades li assigno una altra lletra que li diré Y. Anem a resumir la informació. Si compro 0 entrades em cobraran 0 euros, per una entrada em cobraven 7 euros, quan eren 2 entrades em cobraven 14 euros, si són 3 entrades em cobren 21 euros i si són 4 entrades serien 28 euros. Això d'aquí és una taula de valors. Molt bé, el que farem ara serà trobar una fórmula que em permeti trobar el preu de les entrades en funció del nombre d'entrades que he comprat. Molt bé, la nostra fórmula podria ser aquesta d'aquí. El preu és igual a 7 pel nombre d'entrades que compro. Si compro 0 entrades, 7 per 0 donaria 0. Si compro una entrada, 7 per 1 donaria 7. Si compro dues entrades, 7 per 2 donaria 14. I així podria omplir ràpidament la meva taula. Per tant, si diem X el nombre d'entrades i Y el preu, la nostra fórmula ens quedaria substituïm preu per Y i substituïm el nombre d'entrades per la X. I ens donaria que la Y, que és el preu, és igual a 7 vegades el nombre d'entrades que comprem. I això d'aquí és una funció. Ens relaciona dues magnituds. En aquest cas són magnituds directament proporcionals. Quan augmenta el número d'entrades que compro, augmenta també el preu en la mateixa proporció. Molt bé. Anem a posar exemples de funcions que podem trobar a la vida quotidiana. Estem parlant de dues magnituds, no sé si ho he comentat abans. Hi ha una magnitud que es diu independent, perquè en principi no depèn de nosaltres, o sigui, no depèn de ningú, només depèn de nosaltres, la quantitat d'entrades que comprem ho decidim nosaltres, i una magnitud dependent, que és la Y, que en aquest cas depèn de la X. El preu de les entrades depenia del nombre d'entrades que havia comprat. Exemples de magnituds dependents, el preu del taxi. De què depèn el preu del taxi? Doncs, per exemple, depèn dels quilòmetres recorreguts. L'espai recorregut. De què depèn l'espai recorregut? Doncs depèn de la velocitat del vehicle. Si a més velocitat, recorreré més espai. El volum d'aigua doncs, pot dependre de l'alçada de l'aigua del recipient. La fórmula del volum. Si, per exemple, tenim un volum cilíndric, doncs el volum seria pi per radi al quadrat per l'alçada, i per tant el volum depèn de l'alçada. El preu de la factura de l'aigua dependrà dels litres d'aigua que haguem gastat. El preu de compra d'unes pomes dependrà del nombre de pomes o dels quilograms de pomes que haguem comprat. La longitud a la que arriba una Barbie quan la llancem dependrà del nombre de gomes que li enganxem a la Barbie. Si li enganxem una goma, s'allargarà una certa longitud. Si li enganxem dues gomes, s'allargarà doncs, una miqueta més, la proporció en qüestió. L'alçada a la que arriba una pilota depèn de la força que li apliquem. Totes aquestes magnituds, aquestes mesures, doncs estan íntimament relacionades i per tant una depèn de l'altra i diem que són funcions. Ja ho hem dit, a les matemàtiques li assignem la lletra X al que s'anomena la variable independent, a la que depèn, entre cometes, només de nosaltres, i la Y a la variable dependent, la que depèn de la X. D'acord? Molt bé. Per tant, podríem dir que una funció és una mena de màquina.
Aquí tenim la nostra màquina, a la que nosaltres li introduïm una sèrie de valors, és a dir, li donem valors a la x, i obtenim tota una sèrie de valors, és a dir, valors de la y. Molt bé. Una miqueta més de teoria de funcions. Normalment les funcions s'acostumen a presentar amb una lletra de l'alfabet. Normalment comencem per la F i entre parèntesis posem la incògnita de la qual depèn, que pot ser X o una altra lletra, però sí que habitualment acostumem a dir X. Per tant, nosaltres podríem dir, per exemple, que una funció és i igual a 2x, o si parlàvem del preu de les entrades, i igual a 7x. Però també podríem dir que la funció que depèn de la x és igual a 2x, o que la funció que depèn de la x és igual a 7x i era el preu de les entrades. És a dir, aquestes dues maneres de representar les nostres funcions són equivalents. Si tenim funcions diferents, a una li podem assignar la lletra F i a una altra li podríem assignar la lletra G, per exemple. D'acord? Molt bé, anem a posar un exemple facilet d'aquesta màquina que tenim aquí. Imaginem que ens diuen que en una classe hi ha el doble de noies que de nois. La funció que determina el nombre de noies, si sabem el nombre de nois, seria i igual a 2x, perquè hi ha el doble de noies que de nois. Per tant, imaginem que tenim 0 nois o un noi o dos nois, introduïm aquests valors aquí i obtindríem els valors de la i. Si tinc 0 nois, 2 per 0 donaria 0 noies. Si tinc un noi, 2 per 1 ens donaria 2 noies. Si tinc 2 nois, 2 per 2 ens donarien 4 noies. Per tant, si nosaltres tenim aquesta funció, és molt fàcil calcular la variable dependent. Molt bé. I fins aquí el punt 2, que serveix com a introducció. Al proper punt parlarem de punts i d'eixos de coordenades.